No sé què fer. No sé què fer. Hi ha massa gent bona. Hi ha molta gent bona. Hi ha l'EtiDeCat, hi ha el Nil, hi ha el Gaming.cat, hi ha el Catalac D, hi ha els Jokers, que estan força desapareguts. Hi ha el Danides. Hi ha el Pla VIP. Hi ha la Garutza. Hi ha massa gent. A qui triar? Hi ha el Fredolic també. M'han cucat. És impossible poder triar. No puc més. Qui pica? T'has passat tota la nit amb això dels youtubers? Va, surt, que ja és de dia. Cert. Ara surto. Porto 3 dies aquí. No em puc decidir. És impossible. I només em queda una simple cervesa de fruits del bosc. Amb això no puc fer res. I la resta m'ho he begut tot. I vaig fer un desastre. Després de 3 dies aquí tancat. Però he de decidir ja. He de decidir ja. Tiraré una moneda. Això és una bogeria. M'he de preparar. Ei, hola a tothom, soc l'Arandur, benvinguts a un nou vídeo. Aquest cop és els 3 youtubers catalans. Realment m'ha costat molt saber quins 3 havia de triar. Ho podia triar, com he dit abans, hi ha molta col·lecció de gent, hi ha moltíssima gent que ho fa de forma especialment bé, amb molta qualitat de vídeo, hi ha bones idees, amb bastanta creativitat. Per tant, crec que ha sigut complicat poder-ne triar només 3. Hi ha gent, o sigui, ho he fet de forma especial, d'acord? No és que hagi triat els 3 millors o els 3 que per mi ho fan bé o millor, sinó que he triat els 3 que crec que en altres circumstàncies tindrien molta més visibilitat, d'acord? Per qualitat de vídeo, per creativitat també, per la constància que hi fiquen. Crec que hi ha gent molt bona. Ja tenim una youtuber, per exemple, que ha fet una xerrada al TED i tot. Això, collons, és molt de destacar. We have brought her all the way from Barcelona in Catalonia. Please welcome Marta Botet Borras. Però i al final ficaré, després d'aquests 3 youtubers catalans, faré una menció especial al que és la creativitat a l'hora d'editar un vídeo, val? Un vídeo que van fotre uns nois que va quedar de putíssima mare. Però bé, comencem amb els 3 youtubers catalans, els 3 millors, els 3 que crec que es mereixerien molt més, el que tenen moltes més visites. El primer és l'Adam del Desert, més que res perquè no és que els seus videojocs em cridin massa l'atenció, o no són els més jugats o els més coneguts, però sí que ho fa de forma molt amena. Sempre s'emprenya molt quan mor moltes vegades. M'agradaria veure'l jugant un Bloodborne, un Dark Souls, una cosa així. Tot i que ja l'hem vist jugar al Zelda antic, que déu-n'hi-do les morts. Damunt del cap me l'he carregat amb aquell tio, m'he carregat aquest. No! Hoja de puta boleta de merda. Hoja de puta boleta de merda. L'Adam és un tio que s'emprenya de forma molt divertida, diu paraulotes, també les diu de forma molt divertida, i té molta creativitat i qualitat de vídeo a l'hora de fer videoblogs, coses així. També
ensenya com pinta, posa parts de viatges cap a va a un lloc en concret i ensenya el viatge en cotxe, coses així. Joder, quin fred, no? Anem a la següent, el següent guanyador dels 3 youtubers catalans, almenys la meva versió dels fets. Crec que la segona millor youtuber, tot i que no ho he fet per ordre, és una noia que es diu Pedra Dolça. Té un videoblog de cuina i alhora un videoblog de viatges. Val? Crec que a la comunitat catalana trobem molt a faltar el que és viatges, gravar viatges. És un tema pendent i en aquest cas crec que la Pedra Dolça ho fa de conya també. L'últim viatge que va fer va ser a Praga, però també ha fet altres viatges. Posa vídeos molt variats també, fent rafting, el Pedraforca, provant la GoPro. Crec que té vídeos molt interessants, també de molta qualitat. Una GoPro sempre és cosa de qualitat i en aquest cas ho fa en tema d'esports, en tema de viatges, també en tema de cuina, que crec que fa força bé, amb coses veganes i coses sempre intentant que siguin sanes. Per tant crec que és interessant mirar-s'ho. Galetes de taronja i canyella, fantàstic. No té complicació, mireu d'on matar-vos. Ja està. I la tercera youtuber que crec que ho fa especialment bé, almenys aquest últim any, és una noia que es diu Elia Pediwinkle. No sé si ho he dit bé, és un nom força complicat, sobretot el cognom, s'ha tret de Harry Potter i coses així, no sé si és exactament això, però és una noia que els seus vídeos a YouTube es centren en la música, o sigui, ella cantant, fent versions de diverses cançons. Li vaig demanar una, que era la de Moana, On arribaré, Where I Will Go, que passa és que ho va fer, l'última cançó que va fer, pobra, li han patat per copyright, ho sento molt, va ser una petició estranya, li han patat per copyright, però té moltes cançons, té alguna col·laboració amb altres youtubers que canten en català, té la versió de la Sireneta, la Pocahontas, Frozen també té, la Sireneta 2, té els Miserables, té versions boníssimes i crec que és una noia que si fos en una altra llengua o en anglès, evidentment, tindria molts més visitants, moltes més visites. Quan el vent fred talla l'aire, quan el cel tot és radiant, les muntanyes i la boira em fan anar sempre endavant. Correré, volaré, com el vent i el cel vull ser. Volaré, com el vent i el cel vull ser. I amb això vull parlar sobre certa injustícia, que bueno, ja sabeu, ho hem parlat algunes vegades, sobretot a altres canals o més en privat. Crec que hi ha gent amb moltíssima qualitat, que fa vídeos de molta qualitat. No sé si està gravant, ara veig que la llum vermella... Sí, està gravant, perfecte. Hi ha gent que fot vídeos amb moltíssima qualitat. No és el meu cas, que ho faig molt separat, em costa molt parlar, la qualitat normalment no és l'òptima perquè l'ordinador comença a fer sorolls, intento gravar jocs de por i no puc. Bé, però hi ha gent que té moltíssima qualitat i si no té moltes més visites o molts més subscriptors és perquè la comunitat en català està mig dormida encara. O sigui, quan un catalanoparlant entra a YouTube, mira el gran assortit de recomanacions de YouTube en castellà. Per tant, és molt complicat. Encara que tingui el YouTube en català, cosa que es pot fer, us ho recomano, les recomanacions són per país, i per país, malauradament, sempre sortiran en castellà. Per tant, toca canviar moltes coses encara. Però bé, el vídeo que volia destacar és els nois, un canal que es diu b.rar, que van fotre una qualitat extrema en una edició de vídeo dedicat al Nadal. Van anar a la festa, van anar a fora, van llogar una casa, o van a una casa que tenien ells, crec que és llogada, una casa fora del camp, i van gravar un vídeo
excel·lent. Us poso la part més maca del tema, que és quan després de veuen al·lucinacions. Doncs apa, això és tot per avui. Espero que us hagi agradat la llista. Els guanyadors, no ho sé, no rebeu res a canvi, només un pèl de visibilitat, però és el que hi ha. No? Tant de bo fos una com es diu això, una empresa que faciliti les visualitzacions com tenen en altres llengües, però és el que es pot. Doncs apa, un plaer. Subscriviu-vos, fiqueu un m'agrada ben maco si és que us ha agradat, deixeu comentaris dient el que vulgueu, amb insults, amb qualsevol cosa, i fins una altra. Adeu!